Això és una casa. Saps que és un museu. Però l'ull pren la forma d'un palau. El cobreix una arquitectura il·lusòria, on res és el que sembla. No es pot confondre mai el museu amb el nom que el descriu, perquè el llenguatge és enganyós. Aquest és el Museu Nacional d'Art de Catalunya, però també una comunitat teixida de relacions sensibles. Perquè una representació del museu hauria de contenir totes les possibles combinacions de connexions que l'organitzen. Per fora i per dins. Les seves perspectives són enganyoses. Com més te n'allunyes, millor en dibuixes la forma. I com més t'hi apropes, més t'adones que la seva aparença és canviant i tu ets l'enigma de la seva transformació. Les seves estances són capritxoses, cada una n'amaga una altra. Creus que surts del museu quan encara no hi has entrat. Tot el museu és una casa capgirada. Per aquest motiu, això no és una finestra qualsevol, sinó un escenari on conviuen nous universos propis i col·lectius. Això no és un titella. És un refugi on es troben aquells que migren i aquells que acullen. Això no és una cuina, sinó un ritual popular que honra la memòria i la diversitat. Això no és una pintura. És un lloc on poder trobar-nos en les diferències. Això no és un barri, sinó una trama de fils invisibles que sostenen milers de vides. Això no és un carrer. Són els records passats de l'Abda del José de la Marina i els records que encara no existeixen de la Mai, el Yoel i la Hidayat. Això no és una fotografia. És un espai per evitar la memòria i la ciutat que la conté. A tothom que camina llargues distàncies per la ciutat li ve un desig de refugi. Per això el museu desitjat esdevé resguard, aixopluc. Aquest és un tercer museu. S'erigeix entre aquell que ja no existeix i aquell que ha de venir. Està fet de captures visuals i sonores, d'anècdotes, d'enunciats sense comprovar, de notes mentals i llistes de tasques pendents, de missatges no enviats, de converses inacabades, de somnis, imaginacions i creences.